Catalans, catalanes, ni, o sigui, ni catalans ni catalanes. L'altre dia vaig prometre un ajut als joves nini, els que ni estudien ni treballen. Però d'això crec que també serà un ajut nini, ni ràpid ni generós. Això suposant que guanyem, que és una opció ni fàcil ni probable. Per favor, quin rotllo. Cada cop que em poso pessimista apareixen aquestes amb la musiqueta. Moral de victòria, Pepe! Com si les coses anessin molt bé. Per cert, si no treballeu ni estudieu, segur que podeu anar a la festa dels súpers aquest cap de setmana. Nosaltres ja anirem a moure el body. Però sobretot recordeu, el 28 de novembre ni abstenir-se ni votar Convergència. Sobretot el segon ni, perquè, com diu el nou lema socialista, Artur, más de lo mismo. Más de lo mismo. Más de lo mismo. No. El xist no és del Polònia, és nostre. Aquí és boníssim. Entre la Ballaruca, el Supermontilla i això, segur que remuntem en les enquestes. Catalans, catalanes, nini, visc a Catalunya. Visc a Catalunya. I bona nit. Xist. Bona nit.